Hem vingut així perquè anem a presentar un llibre, Construir escola, imaginar futur, una mirada cooperativa des del territori educatiu, que és el llibre del territori. Vull començar les meves paraules agraint a les que han estat entitats col·laboradores d'esta obra. Caixa Popular, que ha tingut una contribució, com sempre, molt important, i de manera especial, com vos he comentat, Abacus Cooperativa. Deies, no és un acte només de presentació del llibre, és un acte de reconeixement, és un acte de memòria i, sobretot, com deia, de compromís amb el futur. Es respira a la pell, us ho dic, es nota moltíssim. I des de Abacus realment volem agrair moltíssim aquesta fantàstica unió de cooperatives d'ensenyament valencianes. I en aquest cas, el futur, anem a veure-lo a través de l'alumnat de dues escoles que són també cooperatives, com és l'Escola La Masia i Escoles Carolines. Per una banda, l'IDAC, que ha tingut la responsabilitat i la trencamenta de cap de triar, polir i donar sentit a aquestes 31 històries que ha recollit en aquest llibre, i d'una altra banda, la professora Carmen Agulló, des de la nostra memòria viva, és professora d'Història de l'Educació de la Universitat de València i que des del seu pròleg ens ajuda a situar el cooperativisme no com una anècdota, sinó com una peça clau de la història de l'educació valenciana. Benvinguts. M'agradaria pensar que el territori educatiu recull un fil històric que ens porta, que parla del passat, però que també ens porta al present. Aquest instrument forma part d'una manera d'entendre el treball a l'aula, l'educació, i també d'una militància pedagògica. I hi ha un altre fil, que és el que m'uneix a Carmen, que m'estima moltíssim, i que ens porta així a estar així de l'escenari ella i jo, i que també va ser la primera persona que vaig entrevistar fa més de 5 anys ja, en Montaverne, per començar a parlar un poc de les arrels del cooperativisme així al País Valencià. Jo crec que a vegades no s'hem fixat prou en qui composava Tramuntana. Tramuntana eren pares, mares, mestres. La majoria de la gent que estava en Tramuntana eren, a més, mestres, professors d'universitat, persones que estaven compromeses amb l'educació. Estem en pleno franquisme i volem algo que per a mi és el punt clau. La il·lusió per canviar l'educació i per canviar la societat. No volíem una escola per als seus fills com la que donava el franquisme. L'única manera era fer una escola diferent. I, com diu Enric Alcobissa, que per a mi és la definició, era un somni. Tramuntana, ell sempre diu, Tramuntana va ser un somni. Noa Grau, de l'Escola del Drac de Torrent, si el voleu anar pujant. De Vicky Coronado, de l'Escola Infantil del René, del barri de Parc de València, de Ferran Alisani, de l'Escola Barriga de Muntanya, i de Paco Leje, de Vicky de Alacant. No treballat els límits, o el respecte entre iguals, o el consentiment, i tot això és una protecció davant possibles abusos. Aleshores, començant un pensament a dir, és que la sexualitat comença des del naixement, no és des que són adolescents, que és superimportant, no? Però també és que comença des que naix un xiquet. Per què no començar abans? I era molt graciós perquè durant aquest curs que va durar el confinament o la no relació fora, els xiquets i les xiquetes estaven molt acostumats a que dèiem avui ve tal família a fer no sé què. I s'agafaven la seva cadira, s'eixien al carrer, posaven la cadira, ficaven culet a la cadira i a veure què es feia aquesta família en distància, però contaven contes, feien balls i els espectacles, la veritat que eren apoteòsics. Va haver veïns que s'animaven a baixar i fer-nos... Perquè clar, des de les finestres de les finques del carrer, la gent veia, s'assomaven als balcons, és que era... Clar, en una època de pandèmia era a la munda, tindre allí baix de ta casa, espectacles, concerts...
i el veïnat també s'animava, o des del balcó es feien bombolletes, alguns dies eixíem a que els veïns anaven a fer-nos bombolletes, no? Es podria dir que com hem esdevingut una escola feminista, és que crec que sempre ho hem sigut, el que passa és que sí que fa un temps van dir anem a posar-nos l'etiqueta, no? Anem a que les famílies, els mestres i les mestres que vinguin a l'escola sàpiguen el lloc on van, no? I en l'aire lliure no només intentem transcendir un poc el currículum, no? I dir, bueno, són les coses que s'han d'abordar el dia a dia, sinó que intentem impregnar cada espai de l'escola, intentem també que les famílies participen de manera decidida, intentem visibilitzar cadascuna de les commemoracions o dies reivindicatius. No ho intentem, ho fem i ens posem en marxa i ho fem. Això que us comentava d'escoltar els infants i que te donen idees brutals, va arribar un dia a classe i va dir, mestre, i els diners que guanyem de la venda del llibre, què fem? I jo vaig dir, ostres, sí, què fem? I va dir, busquem una associació que donem els diners per al càncer infantil. Van trobar l'associació Espanyol i feren una donació que va ser superbonic i res que sàpiga que aquests diners es van donar. L'Escola Cooperativa Valenciana afronta el futur amb un capital enorme, una història, uns arrels i un saber fer col·lectiu. Però el repte no és només preservar aquest legat, sinó convertir-lo en motor de transformació real per al món que ve. I en aquest camí podem identificar alguns grans reptes que dialoguen directament amb les línies roges del nostre model cooperatiu. I hem pensat aquesta volta, en volta de continuar fent preguntes, que vosaltres un poc ens explicareu aquestes línies roges de les que estem parlant. Davant la individualitat a la que estem ara mateix enfrontant-nos. Està en joc el model de societat que volem i des de les cooperatives podem lluitar. I ja per a concloure, el repte més evident, però que crec que més fàcil, no? Seria un mal que tenim les cooperatives, i jo ho vaig a ficar així en manifest. Anem de deixar de ficar el foco en allò que no funciona per a ficar el relleu en això que sí que funciona. I l'Escola Cooperativa Valenciana té molt a favor i sí que funciona. Aleshores, moltes gràcies, Didac, per l'espai creat i a tots els que I sobretot esperem, de veres, que gaudiu molt de la lectura de tot el que n'hi ha en este llibre i de tot el que n'hi ha publicat en el Territori Educatiu, que és un projecte que és i continua. Moltíssimes gràcies i podem passar al llibre.